política general del Consell en matèria de prevenció i extinció d'incendis forestals per a la campanya 2012 que formula el diputat Lluís Torró del grup parlamentari d'Esquerra Unida. Moltes gràcies, senyor president. Bé, el 2002 la Unió Europea va aprovar el compromís de Kyoto, una resolució que implicava una imposició als propis països de l'obligació de reduir l'explotació dels recursos naturals renovables fins a aconseguir que no s'ultrapassara la capacitat de renovació dels mateixos. Ja sabem que en aquests moments això, ni tan sols la crisi ha aconseguit que aquest extrem es complisca. I si això ha passat a nivell general, a casa nostra encara ha sigut pitjor. Els 10 anys que han transcorregut des d'aleshores han resultat fatals per al territori valencià. Pèrdua de biodiversitat, depredació del territori, pèrdua de paisatges, excés d'ocupació del sòl, disminució de la massa forestal abans de la desertització. En definitiva, males notícies per al medi ambient i particularment pel que ens ocupa sí que és el tema dels boscos. I això ha passat al llarg d'un període de creixement econòmic que va fer creure a alguns que els gossos podrien lligar-se en llonganisses per a seguir. Però des del 2008 la cosa ha anat empitjorant i ha empitjorat ràpidament, tan ràpidament, que s'ha descobert la pedra filosofal però a l'inversa. Ha aconseguit transmutar l'or en plom. Alguns ja havíem advertit dels perills d'aquest model i ara estem pagant les conseqüències. La caboteria des que han sostingut aquest model, un model malbaratador i privatitzador, on els interessos privats i freqüentment corruptes els sustenten, on es sosté també sobre una opció ideològica i també sobre les imposicions del capital financer, tot això té unes conseqüències clares: endeutament, manca de liquidesa, fallida i retallades. Retallades que ja van començar l'any passat i que van tindre un capítol especial en matèria de prevenció i extinció d'incendis. Després d'haver acumulat un deute astronòmic amb Tragsa, es van veure obligats a agafar la corbella i començar la sega en el personal contractat per al 2011. En Castelló, 9 brigades, 90 treballadors menys. En València, 14 brigades i 15 autobombes, 770 treballadors menys. En Alacant, 8 brigades i 2 autobombes, 84 treballadors menys. Tot això en 2011 respecte a 2010. Si aquests mitjans eren necessaris en el 2010, què és el que ho va fer innecessari en 2011? I si això ha passat en 2011, què ens espera enguany, senyor conseller? Aquesta és la nostra preocupació i allò que justifica la present interpel·lació. Ens preocupen les mesures que van a prendre's i molt especialment les que es deixaran de prendre per tal de protegir el patrimoni forestal que fins ara s'ha escapat, ha aconseguit escapar-se la voracitat de la rajola. Damunt la taula hi ha molts plans i moltes declaracions, però de forment ni un gra. No hi ha una autèntica política de prevenció d'incendis forestals, en part perquè mai no han cregut en polítiques preventives, però sobretot perquè retalls acumulats han deixat els mitjans i els humans particularment en una situació d'incapacitat manifesta per a garantir una protecció adequada. Les retallades, que ara s'atribueixen a la crisi i a aquest eufemisme tan de moda que es diu ajustos, que són imposats, venen, com he dit, no d'ara sinó de molt enrere i posen en risc molt més valor del que pretesament volen estalviar. El que s'estalvia en realitat són treballadors públics amb baixos salaris i no ho obliden, amb un retorn al tresor públic del 60% i contractes precàries. En canvi, fins ara no han tingut massa escrúpols en gastar en mitjans caríssims. Algun dia ens agradaria, i podria ser un bon moment, saber què es va fer d'aquelles autobombes caríssimes que es van encarregar per a les muntanyes i les pendents, però que no van aprofitar i que han seguit obligant els autobombes de les ciutats a pujar, deixant desprotegides quan ho fan les poblacions urbanes. Pot haver un incendi forestal al mateix temps que un incendi urbà i això, si acaba succeint, acaba tenint greus conveniències. Per tant, hi hauria que previndre-ho, cosa que sembla que no s'ha fet. I què suposa tot això? Doncs és molt senzill. Una menor prevenció representa més probabilitat d'incendis i és tan senzill com fàcil d'entendre. Sense vigilància, els causants tenen menys dificultats per actuar i, sobretot, el més important,
s'allarga el temps de detecció. És difícil evitar els incendis, sobretot quan són provocats, però una detecció precoç i una primera intervenció ràpida suposa un fet fonamental, que és una disminució radical de les dimensions dels incendis i faciliten enormement el seu control i posterior extinció. Recorden, senyor conseller, allò de les barbes del veí. El recent incendi de Rasquera, per cert, d'ahir a la vora mateixa de les nostres comarques septentrionals, ho ha demostrat abastament. A menor prevenció, més incendis, més grans i més perillosos, especialment per a zones habitades. Sembla increïble com han aconseguit acumular any rere any un deute que s'ha situat inexplicablement i de forma sistemàtica per damunt de les partides pressupostàries. I després ens volen fer creure que els problemes financers de la Generalitat deriven exclusivament del model de finançament autonòmic o la perversitat de Zapatero. Està clar, quan Tarsa va dir prou, la seva política ara sembla aquella de creuar els dits i confiar en la sort. Sembla que s'hagin instal·lat en la cultura del risc, que passen, fan com aquell que passa cada mes sense assegurança i que com no té accidents pareix que s'obtinga una estàlvia. El problema és que no es quantifica realment, perquè no figuren els seus comptes, les pèrdues econòmiques tangibles de la massa forestal que es perd quan realment arriba l'accident. I lamentablement, a l'escala en què parlem, arriba de forma inexorable. I què han fet? Han traspassat les responsabilitats dels bombers i els forestals professionals als voluntaris. Ja no se sap amb una barreja d'obtindre amb això, suposo que estàlvia, i també de part, de passo, no sé si trobar clientelisme. Clar, el problema és que, com també estan maltractant els voluntaris i han arribat les retallades, els voluntaris tampoc no estan massa contents. Què passarà? Mira, tornem a veure l'exemple recent de les barbes del veí, l'exemple de Rasquera. Si els grups voluntaris no s'hi presenten, què passa? Què fan? Mira, li recordo el que ha passat a Catalunya. En dos dies s'han cremat 3.100 hectàrees i s'han hagut d'evacuar 80 persones. I per tant, què cal fer? O què és el que des del nostre punt de vista i dels professionals de la prevenció i de l'extensió caldria fer? Doncs molt sintèticament és molt fàcil de definir, és prevenció, autèntica prevenció. En primer lloc, ampliar els mitjans humans, desfer el que han fet, perquè amb el que hi havia l'any passat no hi ha suficient. Calen més brigades i dotades de forma adequada. Segon element, importantíssim, ampliar els períodes de vigilància. En aquests moments els nivells d'alerta ja són massa curts, perquè ara ja es veu clarament que els principals incendis es produeixen abans de juny i després de setembre. I això és per moltes raons. Primer, perquè hi ha menys vigilància, i segon, també perquè han canviat els patrons climàtics que canvien de forma accelerada conforme està canviant el canvi climàtic. Un dels efectes que assenyalen els experts precisament és l'increment dels riscos d'incendis forestals i sobretot fora de la temporada. Per tant, cal mantindre la vigilància i les restriccions a l'ús del foc més enllà dels períodes habituals. Cal mantindre vigilància i restriccions en el pas de vehicles, en la crema de restes agràries, en la crema de restes forestals, etc. Cal disposar dels mitjans de prevenció i extinció necessaris, com li dic, però per això cal una cosa molt important per als professionals i particularment per als voluntaris sobre els quals ara sembla descansar una part més gran de l'extinció, que és la formació, absolutament insuficient. Sabem que els incendis bàsicament tenen causes antròpiques i que, a més, és difícil de quantificar, però al voltant d'un 50%, probablement més, perquè n'hi ha un 15% que no se sap, no s'acaba d'aclarir quina és la seva causa, són intencionats. Per tant, un treball imprescindible és investigar les causes i accentuar la col·laboració dels agents forestals amb Seprona i molt especialment en les zones d'alta recurrència d'incendis. Cal establir campanyes constants per advertir a la població de riscos de determinades pràctiques. Per exemple, una, jo la poso així perquè a mi m'ha presentat el cas, el control de la pirotècnia en les festes del poble, que moltes vegades, de forma accidental, acaben produint incendis involuntaris. Cal aplicar estrictament la legislació,
totes les prohibicions a les superfícies cremades. En termes urbanístics, i cal recordar ara que vostès han aprovat diversos decrets que suposen canvis legislatius molt perillosos, i en el tema dels aprofitaments forestals. I finalment, last but not least, cal canviar radicalment la política forestal. Cal acabar amb les repoblacions no autòctones. Cal canviar, per tant, el tipus de repoblacions i cal canviar això que vostès anomenen eufemísticament silvicultura preventiva i que no és res més que crear tallafocs que destrossen la serra. Quan un dels tallafocs efectius ja se sap són els que es creen en el mateix moment en què es declara l'incendi. Moltes gràcies, senyor Torró. Té la paraula l'honorable conseller. Gràcies, senyor president. Senyories, bon esplà. Senyor Torró, jo crec que és molt interessant que puguem parlar d'un tema tan important com són els incendis forestals, a més, en la comunitat valenciana i després de la sequia que han patit aquest hivern i els anys complicats del punt de vista meteorològic que portem en els últims períodes. Vostè ha fet així una situació dantesca de quina és la que vostè pensa que és la matèria de prevenció i extinció d'incendis. Jo vaig anar a resultats, perquè resultats és l'única realitat objectiva i és l'única evidència que podem anar. I a més, resultats i evidències absolutament inqüestionables. Vostè parla que l'eficàcia d'aquesta comunitat en prevenció i extinció d'incendis deixa molt que desitjar. Vostè tenia que saber que l'eficàcia en prevenció i extinció d'incendis està per damunt de la mitjana nacional des de fa molts anys i que els resultats d'aquesta comunitat són reconeguts per tots dels millors resultats en un període ja que porta més de 3 lustros des que n'hi ha de la mitjana d'Espanya i de les comunitats autònomes. I li ho vaig a dir. Mire, en l'any 2012 la mitjana d'Espanya té una eficàcia d'un 5,88 hectàrees per incendi. En l'any 2012 la comunitat valenciana té una eficàcia d'un 1,76 hectàrees. Jo crec que el dato obvia ja qualsevol tipus de comentari. Tots els estudis que n'hi ha, l'últim estudi d'Asenfo, els estudis i els datos del Ministeri de Mig Ambient, la comunitat valenciana és la segona comunitat autònoma en major inversió en prevenció i extinció d'incendis en terreno forestal reiteradament des de fa ja molts anys. La comunitat valenciana és la segona comunitat autònoma també en inversió en el sector forestal per hectàrea, també reiteradament des de fa molts anys. Mire vostè, això és la realitat. No n'hi ha altre tipus de realitat. En l'any 2011, que vostè diu que no n'hi ha mitjans suficients i que tot és un desastre segons la seva intervenció, per donar-li alguns dades. Mire, l'any 2012 la superfície afectada fon un 56,81% menys que en l'any 2010 i un 29,73% perquè jo crec que també d'una manera molt alegre i molt demagògica es parla de la sort i així no n'hi ha sort, així n'hi ha treball, així n'hi ha inversió, així n'hi ha professionalitat, així n'hi ha investigació i així n'hi ha molta prevenció. Mire vostè, en el període dels últims anys un 29,73% respecte a la mitjana del 2001 al 2010, per no dir-li de la sort que deia vostè. En 2011 s'aconseguia una eficàcia de número d'hectàrees afectades per incendi d'un 5,78, molt per davall d'un 17,2 de l'any 2010 i també per davall del 8,54 de la mitjana dels últims 10 anys. N'hi ha que tindre l'eficàcia, vostè parlava de la rapidesa, és a dir, si el despatx automàtic l'implantat la comunitat valenciana ja ha seguit pràcticament per quasi totes les comunitats autònomes perquè és una de les coses més importants i més innovadores que se feu en els últims anys de la matèria des del punt de vista de l'extinció d'incendis. Hasta el punt que tots els anys, i de manera reiterar, el 80,8% del total d'incendis de l'any 2011 foren de menys d'una hectàrea, el que se consideren conatos. És a dir, el 80,8%. Sap això el que significa? Rapidesa i eficàcia absolutament immediata. Això és el que significa, això són els datos que estan ahí. Per tant, li puc dir i li puc assegurar que en matèria de prevenció i extinció d'incendis s'han fet avanços importantíssims que resultats parlen per si mateixa.
Jo simplement, diguent els resultats, no faria falta que diguera absolutament res més, perquè n'hi ha una serietat, n'hi ha una responsabilitat i n'hi ha un compromís molt ferme per lo que és la prevenció i extinció d'incendis. Vostè parla de que no n'hi ha planificació. Així n'hi ha un pla especial d'incendis que tots els anys està perfectament actualitzat, que tots els anys està perfectament en les cartografies que corresponen, inclús en una nova llei d'emergència i protecció civil en la que s'han ficat nous plans d'autoprotecció, com per exemple en una de les qüestions que sí que ens preocupaven i que és el que hem d'analitzar i parlar així, la serietat del tema que estem fent, com era per exemple els incendis que n'hi ha en interurbans, que són en zona forestal i zona urbana. I ja la llei establix que té que haver també uns plans específics i especials d'autoprotecció en totes aquelles urbanitzacions i zones que són molt perilloses des del punt de vista de l'extinció i que n'hi ha a lo llarg del nostre territori. Parlem de la formació. És a dir, la formació en aquests moments en l'IVASPE s'estan acreditant tot tipus de voluntaris. Vostè parlava que els voluntaris estaven abandonats. Els voluntaris, i si jo m'agradaria que vostè parlara seriosament en ells, en l'Associació de Voluntaris de Protecció Civil, en l'Associació de Voluntaris en Prevenció d'Incendis, en els que volguera, i tenen més formació que mai, perquè n'hi ha més oferta formativa que mai a través de l'Institut Valencià de Seguretat i Emergències, a través del IVASPE. Hasta tal punt que també la Unitat Militar d'Emergències també està formant-se des d'aquest punt de vista en l'IVASPE perquè han anat allí, han conegut, han vist els plans de formació i estan allí formant-se i estem treballant conjuntament. Fins a aquest punt la serietat en el tema de la formació. Parla que no n'hi ha prevenció. Mire vostè, n'hi ha 121 unitats de prevenció, n'hi ha 69 observatoris forestals, n'hi ha 200 punts de vigilància forestal. S'han pres mesures molt important des del punt de vista també de la prohibició de tot tipus de cremes, inclús avançant un mes més, perquè vostè sap que ja des de l'any passat, des de l'1 de juny fins al 30 de setembre, estan prohibides les cremes. I també perquè precisament n'hi ha incendis importants en el mes d'abril, de març, i el comportament per la climatologia que tenim està sent prou irregular en quant al tema dels incendis, també prohibim, i ara en aquests moments i en aquests últims mesos ha estat prohibit i només es podia fer cremes des de l'horto fins a les 13-30 hores, perquè quan se'n va una crema agrícola, en aquest sentit el que se fa que puguem tindre en hivern dies, hores de sol perquè puguen actuar els mitjans aèrios i se puga precisament sufocar l'incendi de la millor manera possible. Per tant, senyoria, estem parlant precisament d'un tema en el que no només tenim una especial sensibilitat, sinó que a més acompanyen els resultats i estan ahí, i no són ni qüestions ni de la sort, ni qüestions de que ni plou més ni plou menys, perquè són tres lustros seguits que estan ahí. Mai han passat de les 10.000 hectàrees que és el dany ecològic que es faria des del punt de vista d'incendis a la nostra comunitat. Mai. I tan siquiera hem aplegat un any o dos a les 8.000 hectàrees. Mai. I per tant, els resultats, vostè podrà contrastar-los on vulgui, que són uns resultats absolutament, jo crec que molt ponderats i molt positius des d'aquest punt de vista. I a més, en les noves tecnologies han fet esforços des del punt de vista importantíssims. En uns PMAs que donen tota sèrie de proximitat i de comunicació de veu, de datos, d'imatge als professionals, en fer una red Condes en més de 115 repetidors, en Estetra, perquè n'hi hagi, no n'hi hagi en zones d'ombra quan estiguin actuant els professionals. S'ha fet una inversió molt important també des del punt de vista de les noves tecnologies. I a més, s'està fent també una inversió en matèria de prevenció, inclús en una situació econòmica que la tenim actualment en aquests moments per valor de 8.411.427 euros. En què? En tallafocs, perquè els tallafocs són importants, els tallafocs són necessaris, i ho diuen els experts, no ho dic jo, perquè un tallafoc no sols és per tallar un foc, és per poder afrontar les grans masses forestals i tindre recursos i tindre seguretat els professionals per a fer això. I això s'han fet mil de conferències, s'han fet mil de tesires sobre aquesta qüestió, i majoritàriament,
i majoritàriament. A més, si no fos així, tampoc crec jo que la Unió Europea, a través del Fons FEDER, volguera apoyar coses que anaren contra el mig ambient. L'únic que passa és que n'hi ha que criticar per criticar. I bé, jo això ho podria entendre, però no en una matèria que és molt... molt sèria i molt responsable com és la de prevenció i extinció d'incendis. Han ficat a través del PLICE s'inauguraren espais d'emergència perquè els professionals tinguin unes millores importantíssimes en Castelló de Rugat, en Fontanar dels Saforins, en Llàtova, en Alcalà de Xivert, que ja estan inaugurats en funcionament i estan treballant des d'ahir, i en Onil, també en la província d'Alacant. I en aquest moment s'està treballant en calles, en execució d'un nou parc d'emergències i en la superfície també de Tírig. Per tant, s'està agarrant tots els fronts de la formació, els fronts de la prevenció, els fronts d'intentar tindre, sobretot, les noves tècniques en quant a prevenció i extinció d'incendis, en col·laboració amb les universitats, que s'han fet també molts estudis i, sobretot, en un pla molt seriós i en coordinació també amb els teves colindanys, en les comunitats autònomes colindants. Vostè ha citat un incendi important en Catalunya, que enviarem el CAMOF que estava en la Comunitat Valenciana i els mitjans que ens requerien, perquè tenim un conveni en totes les comunitats autònomes veïnes que ratllen en la nostra comunitat, que està funcionant realment molt bé. I concluís, i després també, que volíem haver-li informat al principi, però l'informaré després en la rèplica, que avui hem estat precisament pendents d'un incendi també important en Llombai, i que ara li donaré també a totes les seves senyories tots els datos que precisen. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Senyor Torró. Bé, senyor conseller, la veritat és que tinc que reconèixer que no me'n recordava de la forma que té vostè de traure aquestes coses dels dits, que és començar a donar xifres de lo dels incendis. Cada volta que hi ha una compareixença d'aquest estil, vostè mos inunda xifres, moltes vegades contradictòries, no sé si és massa conscient d'això, moltíssim, molt contradictòries. Però bé, no vaig entrar tampoc en aquesta guerra de xifres perquè no sé si val massa la pena eixa en concret. Jo, anem a veure, no li he parlat en ningú moment, no li he qüestionat el tema, si vostè parla d'eficàcia, l'eficàcia en relació a què? En 2011, el pressupost de 2011, millor dit, el pressupost que vam aprovar en 2011 per al 2012 contemplava en despesa per al tema d'extinció d'incendis 22 milions d'euros. La despesa real en 2011 va ser de 27 milions d'euros. A mi me'n falten 5. Perquè jo crec que entre 27 i 22 hi ha 5 de diferència. El millor és que jo sume diferent perquè vostès són capaços de multiplicar els pans i els peixos d'una forma absolutament extraordinària. Per tant, expliquen-nos si hi ha hagut retalls o no en prevenció d'incendis. I no ens compta coses que no tenen res a veure. Perquè vostè sap perfectament, no crec, no me'l faig jo tampoc intel·ligent, que el tema dels incendis forestals, com en qualsevol altra cosa, és un tema que depèn molt de les conjuntures. I que hi ha anys que pràcticament no hi ha incendis, hi ha anys que s'encén tot el bosc. I per tant, hi ha que mantindre una adequada dotació per a poder fer front a les contingències més previsiblement dolentes. I això és el que toca. La resta són paraules que no van a ningú lloc. Per tant, explica'ns què han fet en aquests 5 milions d'euros de menys. Perquè a més li recorda que en els diners que hi ha no es cobreix ni la mínima part del deute que ja té acumulat la conselleria amb Tracsa. Van a pagar-ho això alguna vegada? I això en termes materials, com es traduirà? Quanta gent hi haurà d'ací una setmana i un poquet en la serra per a fer front als incendis? Quanta gent? Quantes brigades? En quins mitjans? Les brigades són adequades? Estan dotades adequadament de personal? Els experts, els que treballen allí, diuen que no, que fa falta gent, que no poden en 5 o 6 persones dur una autobomba, que necessiten més gent i vostè no es la posa. I això és el que ha de parlar d'ací. Perquè, clar, vostè parla d'incendis de més de 10.000 hectàrees. Home, i és que la realitat del País Valencià en quant a les dimensions de les seues masses forestals contínues, no té res a veure amb la d'altres territoris de l'Estat on sí que n'hi ha
aquestes enormes masses forestals i, per tant, els incendis, en termes globals i com a mitjana, han de ser la major part d'ells d'unes dimensions relativament reduïdes, perquè són les característiques pròpies del nostre territori. Per tant, no en compare xurres amb merines, perquè està fent-ho malament, i és més, ho fa en mala fe, perquè sap que d'aquesta forma pareix el que no és, que és el que traten de fer sistemàticament així, tratar de fer veure el que no és, tratar de fer veure que fan el que no fan. Eixa és la seva política. Hi ha que reconèixer que tenen art, perquè fins ara els ha funcionat. I el tema dels tallafocs, anem a veure. Gastar-se diners en tallafocs, hi ha dos tipus de tallafocs, quan vostè parla de FEDER i tot això. Una cosa és mantindre els camps de conreu en condicions per evitar propagacions innecessàries del foc i sobretot per evitar que el foc s'acosti a les àrees poblades, perquè l'altre problema que tenim així és un problema urbanístic, han planificat tan malament que tenim moltes serres en les quals el bosc està farcit de casetes i quan ve un incendi això és un caos per a poder-ho apagar, perquè la prioritat són les persones i no és el medi ambient, lògicament, i per tant això complica molt. Ahir podem perdre hectàrees i hectàrees i hectàrees de bosc per culpa d'això, però això no és la seva responsabilitat, no vaig a tirar la culpa d'això, però de lo de Sallafoc sí. Eixa és una cosa i l'altra és agafar i enmig de la serra clavar màquines, arrasar i trencar, partir la serra per la meitat des del punt de vista biològic. Perquè això té dues conseqüències molt negatives. Una, l'erosió, fonamentalment, a banda de crear obstacles entre biològics que no tenen que existir. I l'altra qüestió és que en la pràctica, aquests tallafocs, quan venen els incendis, no aprofiten per a res, perquè els incendis són molt imprevisibles i els tallafocs que realment aprofiten són quan l'incendi està declarat i es veu quines són les condicions de l'aire, cap a on va, quina és la climatologia, entonces quan es fan els tallafocs efectius. I això és que estan en la serra ho saben perfectament bé. I sembla ser que vostès no. Per què? Perquè el que els interessa és posar diners en la butxaca a les empreses que es dediquen a fer aquestes coses i no a atendre adequadament l'interior de la serra. Moltes gràcies, Torró. Honorable conseller. Gràcies, senyor president. Senyor Torró, està dit que quan donen datos perquè se donen datos i quan no se donen perquè no se donen. Jo, vostè ha dit que en el personal que n'hi havia el 2011 no se podien fer front a la prevenció i extinció d'incendis. Jo li he demostrat que el 2011 ha sigut un any que està en 1,78 en eficàcia, mentre la mitjana d'Espanya estava en un 5,88, i li he donat totes les dades. I vostè parla demagògicament. Vostè parla demagògicament de la sort. Doncs n'hi ha sort des de l'any 1995 en aquesta comunitat. Des de 1995, que estan els millors resultats que han hagut sempre. I per tant, si això és sort, doncs evidentment fan bé ciutadans. Fan bé ciutadans en les xiris a sort. Perquè, home, que critiquen algunes polítiques, no ho sé, però la de prevenció i extinció d'incendis en els resultats que n'hi ha, des de luego, que és ja no forçar la màquina, és hiperbolitzar-la. Vostè parla, i jo l'he dit, de 10.000 hectàrees. 10.000 hectàrees cada territori, per la superfície que té, per el tipus de massa forestal que té, per el tipus de tota la seva ecologia, té un dany ecològic que està xifrat en la Comunitat Valenciana en 10.000 hectàrees. Això és com un percentatge. No confundisca vostè, perquè no sap del que està parlant. No, senyor, i li ho vaig explicar. I, per tant, són 10.000 hectàrees a partir d'ahir quan hi hauria dany ecològic en la Comunitat Valenciana. Jo li he dit que des de l'any 1995 no s'ha arribat ni a 8.000. Ja hem estat per davall, en aquests més de 3 lustres, quasi per davall de les 6.000 hectàrees. Això és el que li he dit. I això és la realitat. I pot parlar amb els experts que vulgui que li ho explicaran. I en el tema dels tallafocs, jo li invito, que estem fent dos o tres tallafocs en aquests moments en execució, li invito a que es vegi i a com són els tallafocs. I jo crec que tots els fons de la Unió Europea en els temes de FEDER, si els tallafocs anaren contra el mig ambient, no donarien subvencions perquè estaria estudiat. Ara, segurament vostè sabrà més que tots els experts que la Unió Europea i que el món mundial. Enhorabona. En el tema
En el tema dels pressupostos, diu que fem en el tema dels pressupostos, pues jo ho vaig a dir, tindre 1.000 vehicles, tindre, com li he dit anteriorment, 121 unitats de vigilància en prevenció, tindre 69 observatoris forestals, tindre 200 punts de vigilància, tindre 43 brigades, tindre 23 mitjans aèrios, això és el que fem en aquests pressupostos, senyor Torró. I entonces vostè m'està dient així quan la planificació que tenim en la Comunitat Valenciana és una planificació que, com li he dit antes, està no sols absolutament contrastar, sinó que està actualitzat any a any. I, per tant, això pot vostè comportar-ho en els estudis de SENFO, pot vostè contrastar-ho en el Ministeri de Medi Ambient o en la resta de les comunitats autònomes. I li he dit que som la segona comunitat autònoma en inversió per treballadors i en inversió en masses i terrenos forestals per hectàrea d'Espanya, però durant molts anys. Per això són els resultats, perquè no n'hi ha sort. N'hi ha un bon model de prevenció i extinció d'incendis, n'hi ha una bona planificació, s'han aplicat les noves tecnologies en recursos, ahir estan els PMAs que són importantíssims, ahir estan la red Condes en els TETRES, ahir està tota la inversió que s'ha fet. És que ho reconeix tot el món, ho reconeix tot el món. I per tant, bueno, tot el món no, vostè no ho reconeix. I per tant, en aquest sentit, li tinc que dir que anem a seguir en aquesta mateixa línia i que sí que n'hi ha un motiu de preocupació i que estem estudiant i que estem parlant amb els expertes, i és el que el 70% en aquests moments dels incendis siguin provocats per negligència o siguin provocats intencionadament. És un tema que ens preocupa molt i és un tema que hem de millorar i és un tema que estem treballant i que estem portant-lo a les universitats i estem portant-lo a més dels experts per veure tot aquelles planificacions que n'hi ha que fer, perquè en allò, les debilitats que poden tindre, evidentment, tenim que fer autocrítica, evidentment, tenim que fer millores, tenim que modificar el Codi Penal, tenim que modificar la normativa i tenim que anar avançant. I això és el que hem de parlar, perquè l'altre està funcionant bé. Vostè diu, quin és el personal que anem a retallar? El personal que va haver aquest any en prevenció i extinció d'incendis va ser exactament el mateix que n'hi hagués en l'any 2011. I tot el que s'ha fet en la participació, en la col·laboració i en el consens supermajoritari dels sindicats i dels professionals. S'han reunit en tots els sindicats i vostè ho sap perquè té l'acte. Vostè ho sap perquè té l'acte i està tot aprovat i el que han fet és que les 34 brigades en caràcter anual que n'hi ha que tinguin les 34 autobombes, perquè n'hi ha 25. I això ha sigut aplaudit per tots els professionals. I això és el que anem a fer i anem a seguir treballant conjuntament en ells. I com els havia dit, i si m'ho permetís el senyor president, dir-los per la seva informació que n'hi ha un incendi en Llombai que ja no té flama en aquests moments en què han treballat, com no n'hi ha mitjans, han treballat 12 mitjans aèrios, 12 brigades, 7 unitats de bombers, n'hi ha més o menys 67,7 hectàrees, és una primera superfície estimada en els termes municipals de Llombai i de Real, i podem dir que la causa ha sigut originada per una motosserra empleant treballs de conservació baix d'unes línies elèctriques i podem dir que en aquests moments les podem donar afortunadament per controlat. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyor conseller. Suspèn la sessió.